roures massissos i pollancredes, saules, alzines, fronda, desmais, vímet, falgueres i les bardisses. Riberes plenes de la infantesa i Sereixade que conta un conte en fosquejar. Allunyat estany, enterbolit, on el cor acudeix a abeurar-se, llots llefiscosos, feixes i marges, gorgues i basses i codolars. Pel viarany de les roses el cor s'ofegarà. Ràfegues de vent huracanat netegen l'aire, molsa palfada, canyes florides i el regalim d'innocents tardes gerdes i humides. D'aquell cor àvid, d'aquell cor bàrbar, què en deu quedar?